una nova actuació previ al que serà els parlaments dels diferents convidats que demanem que es vagin ja apropant cap a final a l'escenari per poder després continuar l'acte. Endavant, el personal, el poble que canta. És una coral composta per cantaires d'arreu dels països catalans que desitgen la independència, que cantem per la independència d'aquest país, per ser lliure ja d'una vegada i ben aviat. Però hem de pensar que la independència de Catalunya no és una independència completa, no n'hi ha prou amb la independència del Principat, sinó que també hi ha molta gent a les Illes Balears i molta gent al País Valencià que també es volen alliberar d'aquest jou d'Espanya. Avui tindrem l'oportunitat de cantar-vos per primera vegada l'himne del País Valencià, la Mujeranga del Algemesí.